Poca gent ha fet més per Mallorca i els mallorquins que en J.R. Bausà. Ara li hem d'afegir en Fulgencio Coll, el portaveu de Vox. Molts dels que dubtaven de l'alt cost del concert d'Antònia Font definitivament han estat a favor quan han sentit les declaracions d'en Fulgencio. Escolta, escolta. No estamos contra las fiestas, pero nos extraña mucho que un conjunto musical, Antònia Font, cueste el día 28 de enero, cierre de la fiesta San Sebastián, 341.000 euros. Y es muchísimo dinero para un conjunto que solamente canta en catalán y que apenas lo conocen. Ja ho deia aquell, val més callar i pareixer colló que xerrar i deixar-ho clar. Saps què t'ho vull dir? Així que, Fulgencio, te dedic lo següent. Entonces solamente canta en catalán y que apenas lo conocen. Fulgencio, te ven que di una cosa. El grup Antònia Font és una cosa bona. Canten en català, català de Mallorca. I ja has posat a dir, no hi canta cap dona. Un motivo de orgullo y una satisfacció. Entonces solamente canta en català. Tal vegada no els entens, no passi gens de pena. Les lletres del sistema són com una recepta. No hi ha Déu que els entengui i això no és culpa teva. A mi tampoc m'entenen quan vaig en el meu metge. Solamente canta en catalán y que apenas lo conocen. Fulgencio Corazón es conserva muy la pena. Al vengo ya está bien, no sigues coyo.